Per nosaltres, la tancada del tren és una passa enrere molt, molt gran. Per nosaltres és el pitjor que poden fer i el més còmode per un partit que realment per ell que no tenen intencions de continuar amb aquest projecte. Hi ha tramos que hi ha un 70% fet de sobre, seria una broma de molt mal gust no fer executar aquestes obres. I bueno, jo, el CAR de Son Cervera està hem estat solidaris a l'hora de voler fer aquest projecte i ara ens tornen la solidaritat amb un tancament del municipi perquè tenim les obres per al mig de la carretera entre Cala Millor i Son Cervera i per ahir que amb aquella alegria de dir ja han guanyat les eleccions i feien el que ens pareix, trobant que no és correcte.